de tener, por lo menos yo, las emociones revueltas. Me ha ido llegando que os ha encantado esta primera parte y supongo que queda claro por qué hemos invitado a una jornada de Spice the Dialect a gente que está trabajando en un medio cerrado como es la cárcel. Cuando pensábamos esta jornada, yo no podía dejar de pensar en que pasado mañana cumplirá 8 años este programa de prevención y mediación comunitaria. Y todavía me acuerdo cuando me llamaron y me dijeron, oye, mira, que estamos haciendo aquí un proyecto para ir a asesorar los ayuntamientos, para que activen iniciativas preventivas para las conductas incívicas de los jóvenes, etcétera. Y hemos pensado que igual te podía interesar. Yo estaba pasando por un momento muy difícil, creo que el momento más difícil de toda mi vida. Hacía unos meses había perdido a mi hijo y la verdad es que muchas ganas de volver al trabajo no tenía. Pero esto aceleró mi vuelta y siempre digo que este programa nace de la mano de Jonathan. Porque sinceramente volver a este trabajo no lo pude hacer si no era ilusionándome con un nuevo proyecto. Y empezamos una andadura en la que vamos a asesorar municipios. Y digo yo, pues qué bien, ¿no? Qué bonito, ¿no? ¿Y esto cómo puñeta se hace? Y ahora, ¿cómo asesoro yo a un municipio en materia de prevención de la delincuencia? Porque sí, es muy bonito, un caramelito, un proyecto fantástico. Pero ¿y esto cómo se hace? Bien, como decía antes el Dani, al que supongo que haremos referencia muchos de nosotros durante bastante tiempo, la ilusión, las ganas, el quererte superar, el querer crecer, el querer al final salir adelante, es una fuerza que te lleva, ¿no? Y empezamos el recorrido. A mí lo que más me ayudó, que siempre lo digo cuando lo explico, fueron las herramientas de la mediación. Esto me ayudó muchísimo, porque claro, ¿cómo se hace esto de asesorar un municipio? Y yo pensé, bueno, pues facilitando que se encuentre, facilitándoles que hablen, facilitándoles que puedan conversar, que se puedan explicar lo que hacen, que se puedan explicar las problemáticas que se encuentran. En definitiva, que entre todos podamos construir nuevas maneras, nuevas fórmulas para poder atender a estos casos que están pasando en el ámbito municipal. No yendo tú con la solución, porque ¿para qué sirve, no? Al fin de cuentas es la tuya y no tienen por qué hacerse la suya, ¿no? Pero sí juntando a toda la gente que trabaja con estos chavales, que no son los chavales de la policía o del técnico de juventud o de la educadora de servicios sociales o de la profesora del IES, sino que son los chavales del municipio. Y a estos chavales, si los atendemos entre todos, seguramente entre todos podemos encontrar vías. Y por tanto, si tuviera que decir este programa en definitiva cómo lo hemos construido, diría que tuvimos que primero idear una metodología y que la metodología a su vez ha engendrado otras metodologías. Porque cada municipio era un reto. A todos no les pasa lo mismo. Todos no te piden que vayas porque les pasa exactamente lo mismo. Sino que a cada uno tenías que ir haciéndole como un traje a medida y buscar la manera de darles una salida o ayudarles a ver en dónde coincidían para poder construir algo que les fuera bien y que diera salida a sus problemáticas, a sus necesidades, a sus inquietudes. Por tanto, yo me quedo con que 8 años de prevención y mediación comunitaria nos han servido para ser un programa en constante evolución y en constante construcción metodológica. Esto es lo que pienso yo sobre este programa 8 años después. Deia l'Anna que treballem en municipis, intentant donar ajuda o ajudar-los a trobar sortida de les seves preocupacions, i això vol dir anar creant una metodologia que partíem de zero i la vas creant, metodologia que la vols anar adaptant a la realitat dels municipis i per tant la continues transformant, i per saber què has de donar o amb què has d'ajudar, la primera cosa que has de fer és observar-los en aquests municipis, no els coneixes, els has de mirar i els has de veure. I malgrat que deia l'Anna que
cada municipi tenia la seva problemàtica, una de les coses que sí que hem vist és que també tenien moltes similituds, i moltes similituds en les seves preocupacions, en les seves inquietuds, en els seus problemes. I les moltes similituds és el que ens ha portat en un moment donat a plantejar-nos de treballar amb cada un dels municipis que teníem, amb dir, ostres, potser hem de començar a treballar amb els municipis alhora. I aquí és on ens apareix la necessitat de començar a crear algun grup. I de totes les inquietuds que nosaltres podíem veure, en aquell moment que ens vam fer aquesta reflexió, n'hi havia una que preocupava més, i era el tema de la què fem amb aquests joves que creen problemes al carrer, que tenen conductes incíviques, que molesten, i que hi havia una necessitat de començar a donar resposta a aquests problemes i fer-ho des del municipi, fer-ho d'una manera útil i eficaç, i fer-ho d'una forma que no fos punitiva. Aquí és quan creem un grup que, de diferents municipis, de municipis molt allunyats, de totes les parts de Catalunya, constituït no només per gent de diferents municipis, sinó de diferents professions. Tenies policies, tècnics de joventut, educadors o regidors. Vull dir, de diferents llocs, amb diferents punts de vista, però amb un objectiu comú. I d'aquí ens va sortir un producte, un resultat d'aquest treball d'un any, que ja el vam presentar fa unes jornades, i que és la GRAM, que és la guia de reparació a l'àmbit municipal, que volia donar resposta en aquests municipis que s'hi havien implicat. Però que també vam veure que no només donava resposta en aquells municipis implicats, sinó que també en podia donar d'altres. I que nosaltres, l'Anna i jo, ens tocava una feina que ens havia comportat aquesta guia, que era acompanyar aquests municipis i, per tant, desenvolupar una nova metodologia que no era res més que donar els indicadors perquè la poguessin aplicar. I amb això vam haver de crear una formació específica per a aquest tema, més enllà de les que ja donàvem. Bien, yo diría que este grupo que hicimos, que le llamamos el TRAM.cat, porque era gente de toda Cataluña, y que dio lugar a un producto que le llamamos la GRAM, que es la guía de reparación al ámbito municipal, fue un punto de inflexión importantísimo en nuestro programa. Fue un momento muy emocionante de trabajo de equipo, de ideas compartidas, de dudas, de inquietudes, de saber si esto realmente iba a servir, no iba a servir. Aquí hay muchos compañeros que han colaborado en este proyecto, de muchos municipios. Y fue un punto de inflexión porque, a partir de ahí, ¿qué hacíamos? Ya hemos hecho un producto, ya tenemos una guía, pero nuestro trabajo es trabajar sobre todo en la prevención de las conductas de riesgo. ¿Cómo ayudamos a que desde los ayuntamientos, desde los municipios, se pueda prevenir conductas de riesgo? Y lo que sí estuvimos observando durante todo este trabajo es que, a pesar de venir de profesiones, de funciones, de áreas, de departamentos, de servicios distintos, lo que la gente solía hacer cuando tenían situaciones de conflicto era intentar arreglarlo de una forma conciliadora. En el trabajo de cada día, los maestros, los profesores, los policías, los educadores, los técnicos de juventud, cuando se encuentran con situaciones complicadas, intentan dialogar. Pero eso, curiosamente, en las reuniones no salía. Salía que los problemas difíciles, pues que mano dura, que había que derivar, que eso hay que mandarlo a justicia. Y el punto de inflexión está cuando nosotros lo que planteamos es vamos a hacer un trabajo donde hacemos que todos estos profesionales miren su intervención y tomen conciencia de todas esas herramientas que están utilizando cada día, que como parece que forman parte del ADN profesional, no las están valorando, no se están dando cuenta que están hablando de la escucha. Antes Dani pasaba la escucha activa, el diálogo, el acompañamiento, todas estas cosas. Y creamos un grupo que llamamos, y os lo presentamos el año pasado, que se llama CERCA. CERCA, que significa compartir experiencias de resolución de conflictos con adolescentes. Y ahí les hicimos explicar historias, y lo presentamos en plan narrativo. Explicarnos historias, historias de situaciones difíciles con las que os habéis topado y cuya respuesta no ha sido directamente un castigo, ¿no? Y por eso consideramos que es un punto de inflexión, porque en lugar de que la mirada fuera dirigida hacia qué hacemos hacia los jóvenes, es, a ver, profesionales,
Vamos a mirarnos para adentro y vamos a ver qué nos pasa, qué tenemos y lo que tenemos vamos a hacerlo aflorar. Porque nos tenemos que cuidar, y esto también coincide con un poco el discurso de Dani, nos tenemos que cuidar, nos tenemos que querer y tenemos que mimarnos. Y una manera para nosotros de cuidar la autoestima de nuestros compañeros era que ellos mismos descubrieran el gran potencial y el gran valor que tienen todas esas herramientas que están utilizando cada día y muchas veces sin darse cuenta y sin valorarlas. Ens en van explicar moltes d'històries, les que vau veure l'any passat aquí i d'altres, que també les vam estar recollint. Però tocava seguir investigant, no n'hi ha prou en tenir les històries, mirar-te-les, veure que són molt interessants i que tenen resultats. Tocava mirar-les, remirar-les, analitzar-les i treure d'elles tots aquells conceptes, totes aquelles idees, totes aquelles eines que són les que fem servir i que són les que ens estan portant a bons resultats. I el treball d'aquest any ha sigut aquest, treure totes aquestes eines. No us penseu que us explicarem res de nou. Tot el que sentiu, totes les eines que us expliqui, ja les coneixeu, ja les sabeu. El problema que nosaltres li veiem és que les tenim tan integrades, les tenim tan posades a dintre que no som prou conscients de que les fem servir i no li traiem prou potencial. Una miqueta l'objectiu que tenim és fer-les aflorar perquè tots les reconeguem les que ja tenim. De totes aquestes eines, i ens ho estava dient abans l'Anna, hi ha una que és punt fonamental, que és la paraula diàleg. I és la que engloba, ja que dintre d'elles ens conté totes aquestes eines. No és casualitat que la jornada d'avui es digui escenaris del diàleg. És la paraula central de tot el que estem acompanyant, com tampoc no és cap casualitat que ens hagin explicat l'experiència anterior de la presó de joves amb la Simfònica del Vallès. És la idea d'anar parlant de diferents formes de diàleg, ja que no l'entenem només com un intercanvi de paraules, sinó un intercanvi de qualsevol llenguatge, una comunicació entre la gent. I aquest és el tema que hem estat treballant en el grup aquest any i que, per tant, ara el que toca fer és veure què és el que hem treballat. Ara és el moment del grup cercadors. No estan? Del grup cercadors. El grup cercadors. Se suposa que havia d'entrar en escena quan dèiem això. Escolta, que si vols, que mentre arriben, sí. És que jo vinc amb les dues noies aquestes que avui he portat aquí, les meves alumnes, i s'estan ratllant bastant amb tot aquest roll. Veus? Hòstia. Ja, és que estan fartes perquè ara a primer els ha agradat, lo de la primera sí? part, però ara ja aquest rotllo ja no. Puc fer un parell de jocs mentre fem això? Diu que si fa un parell de jocs. I anem no sé. A veure ben què? Res, ens els entretens una sí, mica? Sí, un momentet, val? Si no, sí, hola, què tal, bon dia. Podeu encendre les llums de totes? Les llums? Hola. Mira. Ai, les llums, què passa? El ahorro. No, totes les llums, ara. Hola, no, si no, em sentiu, no? No fa falta això, vale. No em sentiu? Ai, nena. Hola. Ai. Bé, doncs si voleu, mentre arriben els cercadors, jo us volia proposar, per exemple, que féssim un joc superfàcil i que té a veure amb tot això que s'està parlant avui, vull dir, no és que se m'hagi anat la bola, no? És un joc, bé, que té a veure amb això d'intentar fer les coses d'una manera diferent, sí? Això d'inventar-nos altres maneres de diàleg, de comunicació. Perquè, clar, la flexibilitat, veritat, en aquest àmbit és important, no? Bueno, és igual. La cosa, és un joc molt senzill, jo us l'explico. Mira, fem com que això ho dividim per la meitat, diguéssim, d'aquí cap aquí, o sigui, d'aquí cap aquí i d'aquí cap allà. I us proposo comptar fins a 3 entre les dues bandes. Qui? Nata, bueno, que no ho veieu, esteu a l'esquerra, aquí. Val?
Bé, llavors, un diu, una banda diu 1, l'altra diu 2, l'altra diu 3, i així, ho provem? Sí? Hola. Quin susto. Vinga, doncs preparats, comencem per aquí, per exemple. 1, 2, 3, 4. Veus? És el que diem. Sabeu per què passa això? Perquè... Ai, Marijó, para un momentet, sisplau. Ja veuràs que la primera vegada tampoc et va sortir a tu, eh? Bé, per què passa això? Perquè anem fent les coses sempre molt mecànicament. I aquest és un joc que fem nosaltres moltes vegades per començar a desmecanitzar. Perquè a vegades quan tenim conflictes o problemes, què passa? Que pum, ens surt sempre la mateixa manera de... Bueno, no m'enrotllo. Tornem a començar i ja veureu que es pot fer això. Tornem-hi. 1, 2, 3 només, va. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Molt bé, molt bé. Ara ja ho tenim clar que es pot fer 1, 2, 3. Molt bé. Ara és quan començarem de veritat a desmecanitzar, a fer les coses d'una altra manera, a improvisar. I jo demano que algú d'aquesta banda s'inventi un 1 diferent, que no soni a 1, un altre so. Anem a comptar d'una altra manera. És una manera, no, de començar a canviar aquests esquemes que tenim sempre de fer les coses igual. Us demano un so i un moviment, el so que sigui. Va, qui s'inventa un so? Sí? Un so, qualsevol so. Sí, quin so? Jo! Mira, ja està, jo! Mira, no, home, 1. Difícil, eh? Dius, tot menys 1, i diu 1. És que costa, eh? I amb l'edat, i no vull dir que siguis gran, a mi ja em passa igual, contra més gran som, més ens costa, eh? Improvisar, això és molt fort. Però ja ho has fet, jo. Ara l'1 ja no és més 1, serà jo, val? 2, 3, ho provem? Va. Jo. Amb el gesto, eh? Jo, com ha dit jo, així, molt bé, va. Jo. Bueno, que, molt bé, molt bé. Heu de fer el gest, eh? Encara, no costa gaire, eh? Tampoc és molt cansat, això. Jo, molt bé. Ara, per aquí, us inventeu un nou 2. A veure, un altre so i un altre moviment. Perú. Eh? Perú. Ah, Perú. Què has dit? Perú. Ah, perdona. Però quedava bé. Perú. No? Va, l'1 com era? I el 2? Perú. Perú. Mira que guai. Doncs pues ja tenim. Comencem? Va, ara comencem per aquí. Molt bé, molt bé, molt bé. I ara el 3. El 3, qui s'inventa un 3? Va, qui vulgui. Eh? Què has dit? Torna, torna. Ah, m'avorro. Ah, m'avorro. Aquesta és una bona proposta. M'avorro. També ho tenim que aprofitar tot, no? Si s'avorro, doncs s'avorro, és igual. És una proposta. Bé, ja tenim els 3. Ho provem? Va, però tenim que cridar molt ara i fer tota la gestualitat. És per despertar-nos una mica i... Vinga, va, comencem. De pressa. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Sou, sí, mira, justament, els aplaudiments. Heu arribat? Vamos, que ja no sabia jo què fer. Sí. Nosaltres que ens dediquem a treballar amb adolescents, amb gent jove, i ara entrem aquí dins en aquesta sala i de cop i volta tot just abans d'entrar des de fora se sentia aquí tota una sèrie de crits, 1, 2, 3, Perú, no sé què, Perú, Perú, però què és això, no? O sigui, que curiós i que interessant entrar, veure això i el contagi que provoquen, no? Les ganes que fan de sumar-se, d'estar amb ells, de compartir,
de formar part de tot aquest grup. I jo no sé si us ha passat, Adrià i Olívia, sentint això i veient tot el públic aquí, tot engrescat i tots cridant i tots fent les coses, que heu tirat enrere per un moment. Sí. Hem tornat en aquestes ganes de l'adolescència, no? D'aquest moment en el que és una etapa de la vida que és molt intensa, en el que es viuen les coses molt vivencialment, molt emocionals. Es viuen moltes coses, molt juntes, totes aglutinades. Potser és l'etapa de la vida en la que es viuen més experiències, més juntes, més condensades, més una darrere de l'altra, una constant, i molt emocionalment importants, que no deixen indiferent a ningú. És important recordar, és important tirar enrere, és important que pensem en els nostres records i sobretot en els records de la infància i l'adolescència. Hi ha qui diu que tot el que som ara, tot el que som quan som adults, es remunta ja en el que hem viscut i en el que hem anat vivint i en el que hem anat teixint i en el que hem anat aprenent quan érem infants i adolescents. I quan recordem i tirem enrere i pensem en aquesta època inicial de la nostra vida i en la d'adolescents, cada cop que recordem situacions, aquests records cada cop es fan més grans. Es fan més grans perquè quan recordem, cada cop recordem associant-ho a coses diferents. Alguna vegada doncs, potser ens arriba alguna olor i fem més gran aquest record, que abans no el teníem així. O potser una música, abans hem parlat de la música, la importància de la música i les cançons. I quan recordem situacions i moments, aquestes situacions i aquests moments cada cop es fan més grans. Grans com gran és l'etapa de la infància i l'adolescència. Una etapa importantíssima, una etapa molt rellevant i una etapa que cal que tinguem en compte totes aquestes característiques i totes aquestes coses que ara estem comentant. Perquè nosaltres treballem amb els adolescents i quantes vegades treballant amb ells i veient-los poderosos, únics, irreverents, potents, amables, hi ha dies que estan més tristos, hi ha dies que estan més alegres. Quan ens posem amb ells com a professionals, de vegades, sembla que nosaltres, des de la visió d'adults, moltes vegades tinguem que exigir o tinguem que veure i dir, home, però és que a veure, ja n'hi ha prou que no ho veus, o sigui, que no tens 2 anys, ni 3, ni 4, ni 5, que en tens 16 anys que hauries d'estar treballant i podries estar casat. I clar, 16 anys, què són 16 anys? Si 16 anys és un jove que tot just està entrant al món, és un jove que tot just ha de tenir temps, ha de tenir el seu espai, i ha de tenir les seves vivències, tots ho recordem, no sé si recordeu experiències vostres en les que no són els déus del món i que ningú ens havia de dir res perquè sabíem molt bé el que havíem de fer, ens posàvem el barret, tiràvem el mundo por Montera i és que érem els reis del món i fèiem el que volíem. I a vegades ens sortia bé, a vegades ens equivocàvem. I això ha de ser així. I clar, nosaltres quan ens el sentem al davant i moltes vegades diem, home, però és que, clar, 16 anys, a punt d'entrar i podries estar treballant i potser fins i tot podria ser que tinguessis algun fill, perquè podries tenir un fill biològicament. I a vegades desencaixem una mica això, no? Clar, per què comentem això? Doncs comentem perquè amb totes aquestes xerrades i totes aquestes trobades que hem estat fent, tant amb l'Adrià com amb l'Olívia i tota la resta i la gent del grup, el primer punt de partida era, clar, punt bàsic i essencial per entendre'ns és el diàleg. Ho ha comentat abans el Robert, ho ha comentat el Dani, ho han comentat amb l'experiència de les converses de diàleg amb la música. El diàleg és part primordial i importantíssima. Però, clar, el punt bàsic de fer un diàleg és saber qui tenim al davant. Hem d'ubicar amb la persona amb qui estem dialogant i amb la que estem parlant. I clar, quan parlem d'adolescents, hem d'entendre i hem de saber reconèixer que l'etapa adolescent doncs és com és. I que no ho saben tot. Ells pensen que ho saben i no ho saben i nosaltres a vegades també ens hi fiquem d'una manera volent-nos hi fer entendre com uns adults allí. No, és que això ha de ser així, això ha de ser així. No, doncs tampoc. Simplement hem d'acompanyar. Després, no ho sé, ho parlarà algú altre i algú altre potser ho comentarà. Però hem d'estar allí al seu costat perquè aquests joves estan descobrint el món. I com a procés de descoberta, doncs és important que nosaltres estiguem al costat.
Per fer-hi suport quan cal que els hi fem suport, per retirar-nos quan cal que ens haguem de retirar, per estar més allí amb ells quan cal que estiguem més allí amb ells. Però és molt important, vital i clau, que tinguem ben present quines són les característiques d'aquesta etapa adolescent i que, per tant, són joves que estan començant, que estan entrant i que estan formant part del món d'adults. I aquest és el primer punt de partida que nosaltres estàvem plantejant com a cercadors. Cercadors, aquí que ens buscava abans, que deien, on són els cercadors? On són els cercadors? Cercadors que cerquem per continuar buscant, no cerquem pas per trobar, eh? O sigui, som cercadors, cercadors de la vida, perquè cerquem per entendre coses que ens permetin continuar cercant-ne moltes més. I aquesta és una mica la línia i la filosofia de treball que hem estat fent. Bé, hem partit de la base d'entendre el que és un adolescent, la seva realitat, la seva vida... Jo et volia dir una cosa, Òscar, que se'm sent bé? Sí. Que tots com a professionals hem anat a algun curs o sabem molt bé el que són els adolescents, val? Però després, a l'hora de la veritat, és difícil gestionar amb l'adolescència perquè té moltes contradiccions, no? Llavors, això quan ho treballes amb els pares encara és molt més difícil, no? El nen dòcil que tenia, el nen que feia els deures, el nen que era encantador perquè m'explicava tot el que li passava al col·le, de sobte canvia i no em deixa entrar a la seva habitació i és un estúpid amb mi, no? Jo penso que de vegades ens és difícil gestionar aquestes contradiccions, no? Volem, per exemple, que els nanos siguin autònoms, volem treballar l'autonomia, però quan donem llibertat ens fallen, no? I això és important perquè moltes vegades, sobretot amb pares, però professionals també, això et dona molta frustració i molta inseguretat, no? Per on ho enganxo, no? O sigui, vull que sigui autònom, dono autonomia i després resulta que no em respon. Llavors, què he de fer, no? Com m'he de posicionar? Llavors, moltes vegades ens ho prenem com personal, no? Aquest tio m'està putejant o... I perdem una mica de vista a tot, no? Jo, de vegades, amb els pares utilitzo arguments més o perspectives més fisiològiques per entendre el que és l'adolescència, perquè de vegades sí que entenem molt, molt fàcilment que un nen de 3 anys no pugui fer pensaments abstractes, però que un adolescent no pugui entendre que si fa una cosa, una malifeta, després té unes conseqüències o no pugui preveure les conseqüències dels seus actes, ens costa, no? Llavors, bueno, jo de vegades dic, mira, hi ha estudis força seriosos que expliquen que els lòbuls frontals dels adolescents no estan prou madurs, neurològicament parlant. els lòbuls. Vale. Bueno, ja ho entenem. Llavors, lòbuls que s'encarreguen, per exemple, de tot el tema de fixació d'objectius, de planificació, de poder interpretar les conseqüències dels nostres actes, doncs resulta que no estan neurològicament madurs fins als 20 anys, no? Llavors, què estem demanant? O bé, demanem, però després, si no ens ho poden donar, si no poden respondre amb les expectatives que teníem, no siguem injustos, no? Perquè jo penso que hem de demanar, però, bueno... Això no vol dir que no haguem d'establir unes bases i que diguem, no, és que clar, com que encara no som prou grans, doncs els hem de tractar com a infants i mira, hem de tolerar i quan siguin grans ja farem. No, el que passa és que sí que és cert que tot procés relacional o tot procés d'ensenyament i d'aprenentatge necessita i requereix un temps. I aquest temps cal trobar-lo, cal buscar-lo i cal tenir-lo. A vegades no és el moment de treballar. Abans el Dani també ens ho comentava, no? Hi ha moments en els que nosaltres ens obsequem en voler fer una cosa i estem insistint, i potser no és el moment. Doncs hem d'esperar, hem de tenir el temps, hem de saber quan fer-ho i com fer-ho, però sí que hem de tenir present que tot aquest procés requereix el seu temps. I hem de pensar com poder desenvolupar tots aquests processos de la millor manera possible, de la manera més positiva, i que ens permetin obrir portes en lloc de tancar-les. I en el moment que estem detectant que quan fem una intervenció o estem fent una cosa, allò no està funcionant bé o no està anant bé, revisem-ho i mirem què és el que estem fent, perquè en lloc de que aquella situació encara es faci més tensa i propiciem que aquell noi o aquella noia encara es tanqui més, hem de mirar, d'intentar buscar els processos que ens permetin
obrir totes aquestes portes. Clar, quan treballem amb adolescents, tot i que tinguem present que al davant tenim un adolescent, el primer que fem, en qualsevol cas i en qualsevol situació, és observar-lo i mirar-lo. Tenim al davant i el mirem. I clar, la primera pregunta és com mirem i com observem en aquest adolescent? Com ens hi posicionem? Com el veiem? El veiem a través del que els altres professionals ens han dit, del que la policia ens ha explicat, del que sabem del que corre, del rumor pel poble, per la ciutat, de que el fulanito és un no sé què. I ara ve la bona, ara el tenim sentat aquí davant nostre, aquí nosaltres estem darrere de la taula, i ara veurem el Miquel. I Miquel, home, i ara hora. Com veiem aquest adolescent? Quantes mirades tenim abans fins i tot de tenir el propi noi o la pròpia noia sentada davant nostre? Quantes vegades ens ha passat això? Clar, és molt important que ens plantegem com observem, com mirem i què fem i com ho fem. Una observació que ha de ser una observació neta, ha de ser una mirada tranquil·la, una mirada per acoplar-se, una mirada de nosaltres cap a ells i també d'ells cap a nosaltres. Era una mica com aquest encaix del joc de les músiques, no? O sigui, de la música clàssica amb el rap, o de dir com toques sense partitura i toques amb partitura, i diu, és que primer no ens enteníem, però després quan ens van ficar a tocar és quan ens van començar a entendre i van començar a acoplar, no? Clar, aquí les mirades, les observacions, és quan es comencen a ajustar i permeten treballar. Perquè és important la forma en com mirem? És important la forma en com mirem perquè, per un costat, si diem que som professionals i que no prejutgem i que no fiquem etiquetes i que ho tenim molt clar, però quan estem en el nostre dia a dia i en la nostra feina i ficats en un cas darrere l'altre i ens arriben i ens arriben i ens arriben, doncs de vegades no reflexionem com fem aquesta observació i no reflexionem, potser anem molt ràpids i no reflexionem quant d'important és com observem, perquè en funció de com observem i com mirem, la persona i el noi i la noia que tenim al davant també capta com l'estem observant. I ho capta a través de les preguntes que nosaltres fem, i ho capta a través de la manera en com ens hi dirigim, i ho capta a través de si realment li donem importància en el que ens està dient o no li donem importància, o si simplement ho estem escrivint aquí per omplir l'expedient i li xoquem la mà i li diem adiós, muy buenas, i mañana nos vemos. Ho capta. I clar, en un segon, en el primer moment que aquest noi o aquesta noia s'assenta al davant nostre, pot ser que perdem absolutament tota la possibilitat de facilitar el que dèiem abans, d'obrir aquests processos, de poder-lo entendre, de poder ajustar i de poder trobar i donar l'oportunitat que aquest jove, aquest adolescent, puguem treballar amb ell i puguem treballar conjuntament. Nosaltres amb ell i ell amb nosaltres. I això també és un element dels que nosaltres ens hem estat plantejant i ens hem estat debatint i hem estat treballant-hi en ell dia rere dia. Hem d'observar d'una forma àmplia, i observar no vol dir només veure el que tenim al davant. Hem d'observar el noi, la noia, però hem d'observar el context, hem d'observar l'entorn, hem d'observar la resta de professionals que estan treballant amb aquest noi i amb aquesta noia, i hem d'observar d'una forma relacional amb tots els sistemes implicats, amb totes les qüestions i els atributs que tenen a veure amb aquella situació, i hem de contextualitzar els fets, les situacions, i així és com ens permetrà poder fer aquest traje a medida que comentava abans l'Anna amb tots aquests adolescents i joves amb els que nosaltres estem treballant. Però clar, no tot només es queda en aquesta observació, en aquesta manera de veure. Veiem amb la mirada i també veiem amb l'escolta, amb les orelles, en com escoltem. I aquí ve la segona part important que forma tot el compendi de tenint en compte un adolescent, com l'observem, com el mirem i com l'escoltem. Amb una escolta activa, sí, i aquesta escolta activa és molt fàcil de dir, que hem d'escoltar de forma activa, però aquesta escolta activa ha d'anar amb moltes més intencionalitats, ha d'anar molt més enllà, i ha d'anar a ser una escolta reflexiva, sabent el que escoltem i com ho escoltem. Es fa del tot imprescindible lligar el terme d'observar amb el d'escoltar, perquè bàsicament va encaixat, no?
però l'hem de tenir en compte i hem de reflexionar el com ho fem i com està. I l'escolta ha d'estar al servei nostre, d'un temps, d'una necessitat. No la inversa, el temps ha d'estar al servei de l'escolta, perquè si no, després no podrem estar escoltant bé. I quantes vegades tenim aquesta pressió per part de la gent, del nostre entorn, del nostre voltant, que ens fa fer córrer i no tenim prou temps per escoltar, o no busquem l'espai o el temps per escoltar adequadament en aquest noi o aquesta noia que nosaltres tenim aquí al davant. Llavors això també són qüestions que cal que tinguem endavant. I una cosa que abans el Dani també ha comentat és que el Dani ens ha il·lustrat moltíssim en tot el que ha estat dient, ens hem vist molt reflexats amb ell, i és que depèn del dia que tinguem, observarem o mirarem o sentirem i escoltarem d'una manera o d'una altra. Hi haurà dies que haurem passat una nit increïblement bona i al millor els veurem a tots superbé, i hi haurà dies, Olivia, que tindrem una nit que el nostre fill o la nostra filla se'ns aixeca i no tenim estirat el llit i no podem dormir tota la nit, i quan ens aixequem l'endemà al matí, doncs poques ganes tenim de veure, no un adolescent, no, ni a ningú de la nostra vora, perquè estem molt cansats, o no, Olivia? Clar, llavors ser conscients també de com estem nosaltres, de com fem aquesta escolta i aquesta mirada, i veure en quin prisma, quins filtres i quines ulleres ens posem quan observem, quan mirem i quan intentem tenir una relació amb la persona que tenim al davant. I ens hem d'ajustar i ens hem d'entendre, i ni nosaltres som professionals ni els joves i els adolescents són tan dolents ni tan bons. Simplement tots som persones i això ho hem d'ajustar, i si treballem a partir de les persones i treballem a partir de l'empatia i treballem a partir de la relació, l'altra persona es veurà reflexada en nosaltres. És molt important treballar amb empatia, és molt important treballar amb ells i que ens vegin com a persones que estem al seu costat. Amb el temps que faci necessari, no cal que correguem i no cal que esperem tampoc miracles ni que esperem solucions màgiques, perquè no hi són. Ara, si nosaltres anem vigilant bé el que fem, anem intentant posar l'esforç en que el jove o l'adolescent que el tenim al davant se senti escoltat i se senti mirat per nosaltres, doncs de ben segur que serà una part inicial i un camí inicial que ens facilitarà moltes més coses que no pas si el temps no ens deixa reflexionar sobre aquests temes i fa que haguem de córrer molt més del que hauríem de fer-ho. Hem d'escoltar comprenent el que el jove, el noi i la noia ens diu, cosa que no vol dir que haguem de compartir, però sí que l'hem de comprendre. I aquesta comprensió, el noi o la noia ha de veure que és real, que no és mentida. I l'hem de sentir, perquè si no la sentim de dins, per molt que fem veure que el comprenguem, aquell jove no ho captarà i no ho veurà. L'hem de comprendre. Ho compartirem o no ho compartirem? Hi haurà coses que potser sí, hi haurà coses que potser no. Però en tot cas l'hem de respectar com a jove que és i l'hem de comprendre. I a partir d'aquí ja treballarem. Ja treballarem, ja ens ajustarem, ja anirem fent i ja anirem avançant. Però és important que el comprenguem. Quan... Digues, Adrià. No, bueno, hola a tothom, hola companys. A mi m'has fet pensar que, en primer lloc, el que dediquem-nos, com ens dediquem si han sentit, hi ha algun sociòleg per aquí? Parlaré fluix, perquè ells consideren que l'adolescència no existeix com a tal, sinó que és la joventut. Bueno, no n'hi ha cap, oi? Si no, sapigueu disculpar. I a sobre ara que l'ampliem fins als 29 anys i previsió de 31, doncs tenim feina per temps, oi? Bueno, en qualsevol cas, a mi el que sí que em fa pensar l'Òscar en relació a això de comprendre és allò de dir que, en primer lloc, amb qui cal ser sincers és amb un mateix. I m'explico. Estic convençut que molts de vosaltres, quan treballeu o ateneu a joves, sí, a xavals, n'hi ha que ens cauran o ens agradaran, o d'alguna manera ens situaran en un entorn més proper amb ell, i d'altres que pensarem, jo, a mi toca que venga este. Sí? I això fa pensar que probablement és important ser sincers amb nosaltres mateixos, i a la vegada ho serem amb ells, per
per valorar el fet de que potser no atenem a tots per igual, cosa que no hauria de ser així, però passa, sí? I és quan allò també que em fa pensar l'Òscar, que dic, en aquesta professió també tendim a prioritzar allò que és urgent i allò que no és important, quan hauríem de prioritzar el que és important, que és allò de comprendre el jove, allò d'intentar establir una relació del mateix codi, sí? Que d'entrada ells estan configurats amb XP i nosaltres encara anem amb el 97, amb un ritme lent, i cal establir una mena de contacte, de relació directa, de relació propera, de bidireccionalitat, que fa que d'entrada ells es pensin que, ui, este tio està una mica lluny, sí? Pensar que a vegades tendim a creure, a pensar que els xavals, jolín, sempre seran així? Són i sempre seran així? No, en tot cas, pensar que estan en una determinada situació que els fa ser així, sí? I aquesta situació és un temps d'espera, és un temps, bueno, que en alguns serà més llarga i en d'altres serà més curta, que en alguns serà més conflictiva, en d'altres serà menys, i que ens situa en que si sabem escoltar i parar l'orella com cal, jo el de les ulleres a vegades ho poso en qüestió, penso que hem de tenir unes ulleres, no n'hem de tenir moltes, però bueno, ara no vull entrar en discussió amb l'Òscar, Déu mos en guardi, perquè...